desert. Comença la Quaresma, que és el temps que hi ha abans de Setmana Santa, i per arribar a aquests dies tan importants per a Jesús, és bo preparar-se altra vegada. Ens vam preparar a l'Advent perquè nasqués Jesús i ens preparem també ara quan les coses es posen lletges i ell pateix. La vida està plena de moments bons i d'altres que alguna cosa no funciona bé. Entre les persones, amb Déu, amb nosaltres mateixos. Avui ens acostarem als moments que va passar Jesús quan va estar uns dies sobre el desert. Un cop batejat al riu Jordà, l'Esperit Sant va portar Jesús 40 dies pel desert. Allí hi va anar el diable per temptar-lo. Com que va passar tots aquests dies sense menjar, al final va sentir gana. Llavors el diable li va dir: Si ets fill de Déu, digues a aquesta pedra que es converteixi en un pa. Però Jesús, que sabia que les coses no són tan senzilles, li va respondre. No només de pa viu l'home. Després el va portar al capdamunt d'una muntanya i li va mostrar tots els regnes del món i li va dir: Et donaré el poder sobre tot això. Si t'agenolles davant meu, tot serà teu. Però Jesús no volia el poder a qualsevol preu i li va respondre: El Senyor, el teu Déu adoraràs i només a ell li pregaràs. Finalment el va posar damunt del temple i li va dir: Si ets fill de Déu, tira't des d'aquí a baix, perquè està escrit que els àngels et cuidaran i no et deixaran caure ni ensopegar amb cap pedra. Però Jesús no volia impressionar la gent a base d'espectacles, sinó amb la seva bondat. Així que li va respondre: No temptaràs el teu Senyor, el teu Déu. I el diable va marxar pensant que ja tornaria a temptar Jesús una altra vegada. En la vida hi ha moments complicats, poc agradables i secs com un desert. El diable que s'acosta a Jesús mentre al desert és com aquella veueta que de vegades escoltem dins nostre i que ens dona males idees. No et sona? Quan sents aquesta veu, moltes vegades el primer que se'ns acut fer és fer cas a les seves males idees, però després ho pensem bé. I és com si una altra veu ens donés una idea millor. Llavors ens sentim bé perquè sabem distingir el bé del mal. Doncs això és el que li va passar a Jesús al desert. Imagina't el que sentia per dins. Tens gana, no? Doncs fes una mica de màgia per tenir pa. No, no es tracta de gana o de màgia. Hi ha alguna cosa més. D'acord, doncs llavors demostra com n'ets de poderós i fes-me cas. No, el meu poder és una altra cosa, precisament per no fer-te cas. I què tal si els ensenyes a tots aquest poder teu? Es quedarien al·lucinats i et seguirien a tot arreu. Que no, jo vull que em segueixin, però per una altra cosa, perquè el convenç que veuen en mi. Difícil, però m'agrada més aquest Jesús, i és gran perquè és bo. Sí, per això la cançó d'avui parla que l'amor de Déu ens sosté. Celebrem el seu amor. Adonat i l'amor del Senyor duren per sempre, duren per sempre. La bondat i
seu amor. Abundant l'amor del Senyor, durant per sempre, durant per sempre. L'abundant l'amor del Senyor, durant per sempre, durant per Gràcies, Jesús, perquè ens ensenyes una manera de ser en tot moment. Quan estimes sense esperar res a canvi. M'agrada com ho fas, Jesús. Quan respires i trobes pau. M'agrada com ho fas, Jesús. Quan tens mals moments. M'agrada com ho fas, Jesús. Quan vols compartir el que et passa. M'agrada com ho fas, Jesús. Quan dones el que creies que no tenies. M'agrada com ho fas, Jesús. En el nom del Pare, del Fill i de l'Esperit Sant. Amén.